Aquest any tenim 3 corals molt significatives del que vol ser el festival. La primera, que és avui, és una coral de Xina, que és la primera vegada que ve un cor de Xina, i això és molt interessant perquè aquest país és molt gran i sempre té coses molt bones. Són de Xangai, que és la ciutat més gran de la Xina, i el seu director és català. També és una peculiaritat, perquè el director està casat amb la fundadora de la coral i és el que dirigeix el cor. Ve del Festival de Barcelona. La segona coral són una coral, el Clos Harmony Friends, que és la tercera vegada que vindran, són d'Eslovàquia, i és un cor semiprofessional, que són 8 cantants, tots 8 solistes, i a més tenen la peculiaritat que ells fan els instruments amb el cant. O sigui, ells fan com una orquestra sense instruments, amb la veu de les persones. I és molt interessant i és una coral molt... A més canta cançons molt de pop, molt modernes. I la tercera coral és la coral que tenim allotjada aquí al poble, que és la coral de Miami, que també és la primera vegada que ens venen, una coral de Miami, que fan un cant líric. Fan una mica, que Miami és una ciutat molt moderna, fa 50 anys que pràcticament no existia, no hi ha cultura pròpia del país, sinó que aquests són cubans que viuen a Miami, i canten més òperes, sarsueles, coses líriques, així, en plan cantar molt fort i un espectacle així mig americà, tal com els agraden a ells el tipus de cançons que fan. Sí, perquè a les corals al setembre no els va gaire bé de venir, perquè com que no són professionals, al setembre ja treballen i sempre tenen problemes per venir, i cada vegada costa més. En canvi, el juliol els va més bé de venir, i a més tenim la sort que fan el Festival de Barcelona, que tenen moltes corals, i sempre és fàcil d'agafar-ne una o dues que vinguin al nostre festival. Però el juliol té dues cares. Hi ha la cara que la gent té més temps, ho fa més bo, el dia és més llarg, però també té l'altra vessant que hi ha més competència, hi ha més festivals, hi ha moltes coses que es fan i fem una mica la competència entre nosaltres. El setembre potser està més lliure de competència, però que ja comença a agafar mal temps, la gent treballa, hi ha contres i bones i dolentes, depèn.
We are Close Harmony from Slovakia, and we came here for the fourth time, and we are very happy to meet you all in Katedrális in Castelbello Vilar, and we are hoping you will enjoy this evening with a cappella music from Slovakia and Close Harmony friends. Good evening once more, ladies and gentlemen. We are very happy to be here again. And today I have the luxury, I have a translator in Catalan. I would like you to clap your hands for Carme Calcina. Listen, come on, I just can't help it. Don't look, oh, I must get ready, crazy. This thing called love, it cries like a baby, and it cries all night, it swings, it jives, it takes all I can do, baby, I like it, crazy. Cement the mixer, the butts butty. Cement the mixer, the butts butty. Cement the mixer, the butts butty. Beautiful like sun shining out to spread. It's just like the fella said. Down it quick and out a kick in the head. Turn it around, and all that I can see.
Keep careful watch on my brother's souls. Shakira, Shakira, never really knew that she could dance like this. She make a man wanna speak Spanish. She's gone tomorrow, but all that she wants is another baby. She's a lonely love. Hey! Thank you.
de haber estado aquí, de que nos hayan invitado. Ha sido maravilloso para nosotros, es una experiencia súper novedosa y la acogida del público, creo que el repertorio que trajimos a muchos les gustaron, así que para nosotros fue un gran reto, sobre todo porque trajimos algo catalán y aprender el idioma fue un reto para nosotros, pero muy bonito, una experiencia muy linda, y compartir con el otro coro también fue algo maravilloso, así que la hemos pasado pero muy bien y hemos disfrutado mucho. El repertorio es el repertorio que nosotros hacemos en Miami. Hacemos repertorio de ópera, de zarzuela española y bueno, zarzuela cubana. Porque para nosotros es muy importante este tipo de música, la música más clásica, para llevarlo a los jóvenes, llevarlo a los niños, para que esta música no muera. Así que es un repertorio que siempre estamos ensayando, siempre estamos buscando, estudiando y montando cosas nuevas. Incluso ahora por primera vez hemos hecho una ópera completa, nuestro proyecto, nuestra compañía hizo una ópera completa por primera vez y esperamos hacer otras para que esto no muera, para que esto no quede en el olvido. Así que en Miami siempre estamos ensayando ópera, zarzuela y bueno, todo tipo de zarzuela, española y cubana. Maravillosa, inesperada, sorprendente, ha sido muy calurosa, sobre todo Inés, el presidente de la capilla y los demás colaboradores que han sido con nosotros, algo especial. Son personas sumamente cálidas, sumamente especiales como ser humano. Nos han acogido de maravilla como si nos conociéramos de toda la vida, así que se queda una gran amistad entre nosotros y un gran amor ya que se ha formado para nuestro coro y la capilla y aquí Cataluña.
No, venga para acá.